La Universitat Politècnica de València ha inaugurat l'exposició L'exili del 39 al còmic, Vinyetes a la frontera, comissariada pels investigadors Josep Vicent García Rafi i Francisco Collado Cerveró. Centenars de milers de persones es van exiliar d'Espanya a les acaballes de la Guerra Civil. En els darrers anys s'ha produït una explosió de novel·la gràfica sobre el tema. El còmic eh, dibuixa tant moltes vegades història, però aquest tema, eh, darrerament, o aquestes últimes dècades, a, tant en el còmic francès com en el còmic espanyol ha, ha agafat una certa importància. Durant decenis, aquestes històries havien estat silenciades per la repressió i pel dolor de qui les va patir. Per allò del silenci, també de la memòria que han tingut les famílies, perquè també va suposar la mort de moltes persones fora del seu país, i tot aquest silenci ha pesat durant molt de temps. Per això el còmic va tardar temps també en, en assumir-ho com un tema a contar. No? La mostra es distribueix en quatre àmbits, la retirada, camps de concentració, exili d'ultramar i la resistència. Objectes provinents del Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera i de la Biblioteca Valenciana Nicolaus Primitiu conviuen amb els còmics en aquesta exposició. La importància d'aquests documents és que provenen de gent que va, que va patir el procés de l'exili, que va patir la retirada, que va estar en camps de concentració o que fins i tot se'n van anar a un segon exili d'ultramar a països com, per exemple, Mèxic o... o Xile. Obres de més de 60 artistes com Paco Roca, Manel Granell, Jordi Pedro o Ana Peñas es converteixen en eines per a la transmissió de la història, en especial cap al públic més jove. Aquest tipus de material, de narrativa dibuixada, que li dic jo, és molt potent i de fàcil accés, sobretot als adolescents, la mostra pot visitar-se a la sala N1 de la Biblioteca Central del Campus de Vera fins al 16 d'abril.